Des de sempre que he viscut al camp, vivíem en una casa de camp cap a Rupit i a mi m'encantava estar fora, treballant, bueno, treballant no, però jugant amb materials naturals de la fusta. La fusta, pedres, tot el que trobava pel bosc. Jo sempre havia tingut les ganes de fer-me una caseta de fusta a dalt dels arbres. I finalment el meu pare em va ajudar a construir-ho, no va ser dalt de l'arbre, però sí que va ser als peus d'uns roures. Vaig acabar el batxillerat i estava com molt perduda, com molts d'altres. I me'n vaig anar a Escòcia, on era una escola que va trobar la meva mare i va ser com estar treballant al costat de professionals i aprenent des de bueno, totes les eines, la maquinària, tots els tipus de fusta, restauració, tècniques vàries, encaixos, tot molt, molt pràctic. El material que utilitzo bàsicament és la fusta massissa i és directament de l'arbre, o sigui, és l'arbre que el tallen, són plantacions, i es deixa secar entre 6 mesos, 1 any i mig, i després és quan jo compro aquests taulons ja secs, i a partir d'aquí és on tallo totes les peces i, bueno, depèn del projecte, utilitzo una part o una altra. També trobo que té molt valor la fusta, perquè, vulgués o no, és com una part de la natura que et portes a dins de casa. I estem molts de... Bueno, jo concretament potser no, però hi ha molta gent que està molt, molt desconnectada de la natura. Tenir aquesta part de natura dins de casa i que et dona aquesta calidesa i això que deia que és un material viu, és molt valuós. Cada fusta és com una mica com si fos l'empremta de les persones, que és totalment diferent, no trobaràs mai dues peces iguals. A banda del roure també he treballat amb noguera, amb faig, amb cirerer. Sempre intento treballar amb fustes autòctones i sostenibles. De fet, des de que vaig començar, que vaig dir que no compraria mai fusta tropical, poder si estigués allà segurament seria la fusta amb la qual treballaria, però el fet d'estar aquí m'agrada treballar d'una manera sostenible. Un cop ja tenim la peça definida, després ve la meva part de saber com construir aquesta peça, perquè una cosa és tenir el disseny així molt maco, amb línia, amb dibuix, i l'altra és com faràs encaixar que una cosa s'aguanti amb l'altra, que tot funcioni. Perquè bàsicament jo treballo amb encaixos tradicionals, per tant intento no utilitzar quasi mai ferros, cargols, claus, totes les peces metàl·liques que amb el temps també es van desgastant. Ara poder farà 3 anys que vaig decidir que volia utilitzar el meu propi nom, Cristina Bay Parris, per donar poder una mica més de valor en el fet de ser dona i en el fet de ser mobles fets per una sola persona, no una cadena, ni una fàbrica, ni un taller enorme. I per tant vaig canviar la marca i després hi vaig donar aquest concepte de Wood Woman Made, que és una mica agafar la paraula, el concepte de man-made, que és fet per l'home, doncs treure l'home i posar-hi la dona, que també estem aquí. A vegades me n'anava a comprar una ferreteria i jo ja sabia què estava buscant, simplement no ho trobava, i m'havia trobat algun home que venia allà i em deia: ja saps el que busques, nena? Saps? I és aquestes situacions així que et fan petit. Sí que quan vaig començar de dones quasi bé no en coneixia i la sort és que ara, 10 anys després, doncs estan sortint moltes noies que els agrada el tema. Hi ha molts més llocs on ensenyen a treballar la fusta. El sector de la fusta actual i dels últims anys a mi personalment m'entristeix. Perquè és un sector que ni diuen molts cops ni diuen fusta, i el material que estan utilitzant no és ni fusta, són serradures premsades amb coles, que a més quan t'emportes aquest moble a casa desprèn uns gasos que són a més dolents per la salut. I el que ha fet la indústria també és una mica com el menjar, intentar fer amb el mínim de preu, la màxima quantitat, mobles que jo considero basura, no perquè el moble sigui
basura, però perquè acabaran a la deixalleria en pocs anys. Des de que vaig començar, intento traslladar en els meus clients el fet de fabricar peces de qualitat, peces que un cop fetes saps que et duraran anys i anys, i inclús potser generacions, i això espero, perquè realment estan pensades per durar i fetes amb el cap i amb el cor.